Bienvenidos a la nave del misterio. Esta noche abordaremos un tema espeluznante, los recientes avistamientos de ovnis. Según algunos, en busca de una fuente de energía, según otros, pura especulación. Sin lugar a dudas, un tema que levantará mucha controversia. Sin ir más lejos, escuchemos las declaraciones del alcalde de Cassà de la Selva, Girona. I amb l'autoritat que em confereix el meu càrrec, no només dono la benvinguda a aquests marcians, sinó que els convido que visiten la nostra ciutat. A més, seran rebuts amb els braços oberts i tindran tot allò que hagin de menester. Maca. Oh! Maca. Alcalde, ja són aquí! Ràpid, no els facis esperar! Endavant, senyors marcians! Benvinguts! Avui és un dia històric i una gran satisfacció de tenir entre nosaltres representants d'una civilització tan avançada com la seva. Com a mostra del nostre agraïment, els hi faig entrega del nostre bé més preuat, el tap de la ciutat, el tap de Cassà, i que espero que sigui l'inici d'una nova etapa de cooperació entre els dos pobles basada sempre en el respecte i amb el diàleg. Maca.